les 8, el Fòrum ja ha obert les portes. Les obres d'ampliació de la línia 5 del metro a la zona del Carmel han obligat a desallotjar aquest matí uns 50 edificis d'aquell barri. Un humil treballador de la vinya del Senyor. Així s'autoproclamava Joseph Ratzinger, el nou papa. 5 estacions de metro han patit explosions aquest matí a Londres. De conèixer i de veure coses noves. Ens hem quedat a les fosques, Ens hem quedat a les però no fosques. passa res. Aquest és el primer AVE que surt de l'estació Puerta de Tocha de Madrid i serà, doncs, el primer AVE que arribi a Barcelona. Al govern català li esclata la guerra de l'aigua. Estem en situació d'emergència nacional? Absolutament. Bon dia, Catalunya. Són les 8. Europa salva Grècia i de passar de l'euro.